Benvinguts al refugi antiaeri de la Rambla de Gavà. Per a molts joves, la Guerra Civil Espanyola no és més que un curt capítol al llibre de història. Per als que són una mica més grans, és un trist episodi de la nostra història recent i la memòria directa dels pares o dels avis explicant les seves vivències durant la guerra. Anècdotes tristes, records dolorosos que evoquen la fam, la mort, la desaparició de parents i amics i, sobretot, la por. Qui no ha vist mai un refugi antiaeri podria pensar que no és una visita interessant, que no té grans valors arquitectònics ni bellesa estètica. Efectivament, un refugi és un espai de ciment, fosc, buit, humit i fred. Però també és una obra de l'enginyeria, un treball d'esforç comú adequat per poder salvar la vida durant un bombardeig. Per entendre aquest espai, cal retrocedir en el temps, tornar al Gavà de l'any 1938, en plena Guerra Civil. Pocs metres d'on som ara, la fàbrica Roca fabricava municions per als republicans i, òbviament, era un objectiu militar per a l'exèrcit fascista, que des d'aquella mateixa primavera havia intensificat els bombardejos a tot Catalunya amb la finalitat de desmoralitzar la població civil. El refugi de la Rambla va aixoplugar passavolants, veïns, viatgers, treballadors de la Roca. Cada vegada que se sentia el remor dels motors dels avions, sonava la sirena de la fàbrica i la gent corria a amagar-s'hi. Una història que vaig viure aquí mateix, entre aquestes quatre parets, quan tan sols tenia 9 anys. Aquesta és la sirena que feia sonar la fàbrica Roca des de les oficines. Les fàbriques, perdoneu, no ho he dit, també tenien refugis. Estem soles. És la gravació.
Ho podem sortir? Quan havia acabat el bombardeig i era segur sortir, que vaig viure aquí mateix, entre aquestes quatre parets, quan tan sols tenia 9 anys. aquest és el Pere Alterat. Aquest home va morir fa poc, no, un poquet. Sí. Recordem els nostres companys que moriren a la guerra i a tots els que en aquests anys ens han deixat aquí a la terra. Els altres hem pogut passar amb moltes dificultats, però avui ens donem la mà conservant les amistats. Perquè la guerra i les armes han de servir al front, no en un poble. Nosaltres no molt perquè érem criatures, Però amb 9 anys, a veure, tens por, però com estàs al costat dels pares, tenien més por els meus pares, lògicament. Els olis que es tenen la gent per unes a dretes, per altres a esquerres. Jo crec que cada un pot passar com vulgui i respectar-se uns als altres. El matar la gent sense comprensió, perquè no tenien ànima, com se'ls tocava matar, costava poc de treure un arma i matar una persona. No hi ha res més terrible que una guerra civil. La més terrible de les guerres és barreja tot. Tot s'hi barreja, les passions es desdata, odis, rencilles personals, i això, amb aquesta fuarada, va arrasar el nostre país. I com era droga, va també. Tot allò eren destrosses de família. I tant, i tant. I el Feri. És la vida, desgraciadament les guerres porten tot això. En fi. És diferent.
ho teníem de viure nosaltres. Que la gent s'entenguin parlant, que no facin guerra, que la gent parlant s'entenen. I això de que s'hagi de fer guerra i matar no te sap ni oli, perquè aquí van matar molta gent, molta en van matar. I les guerres entre germans, que ja ho diuen, són guerres a mort.